Comunicació, com diu el títol, tracta de tornar a mirar determinats aspectes de la història de la colònia Güell, que és una colònia bastant coneguda, sobretot per la presència de dues persones com les del dibuix del Piso, Eusebi Güell i Antoni Gaudí. La comunicació contrasta els objectius que pretenia l'empresa en el moment de la fundació des d'una visió que no vol ser magnificent ni apologètica, com sovint es fa, d'aquest projecte, sinó crítica, tot plegat dins la limitació d'una comunicació com aquesta. El treball al·ludeix a la controvèrsia soferta per l'expedient de concessió dels beneficis de la Llei de Colònies de 1868, atès que l'empresa pretenia colonitzar industrialment un territori prèviament colonitzat agrícolament. I finalment es va denegar la sol·licitud degut a que en el debat a Corts d'aquell any el pressupost es va decidir suspendre els ajuts i així es va quedar. Es posa de relleu el creixement industrial obtingut en la nova fàbrica i el pes que hi van tenir els velluts de patent Roda, una invenció del director Ferran Alsina i que va actuar en la superació de la crisi finisecular del XIX. El Ferran Alsina va inventar un taler que fabricava uns vellutets obtinguts en el propi taler, evolucionant el taler inventat per Jacint Barrau, que va vendre l'empresa a la casa anglesa Lister, i va anar un contramestre que es deia Reixac a Anglaterra a desenvolupar l'invent. A la colònia Güell hi ha el carrer Barrau i el carrer Reixac. Jo he vist que el número 3 del carrer Reixac. Es fa referència a l'arquitectura, l'urbanisme i el territori de la finca de Can Soler de la Torre, on es va construir la colònia, que abans pertanyia a Sant Boi de Llobregat i que, en temps d'Eusebi Güell, es va incloure a Santa Coloma de Cervelló mitjançant un canvi de límits de terme. En aquest territori, la fàbrica, per raons òbvies, va tenir prioritat en la ubicació i la part residencial es va projectar aprofitant la zona menys abrupta del terreny amb un bon criteri urbanístic, però amb una continguda disponibilitat de sòl idoni. I en aquesta planificació es fa referència a la posterior expansió territorial de la finca i del nucli residencial, en un context que no és de ciutat-jardí, com a vegades es diu, sinó d'un entorn preferentment agrícola. Em refereixo a la poc innovadora tipologia dels edificis industrials, al caràcter reticular del nucli residencial, a les diferents qualitats arquitectòniques dels edificis i les preguntes que ens fem sobre la seva autoria. Sempre s'havia dit que la part residencial era de Berenguer i l'església era de Gaudí, cada vegada més gent que veuen la mà de Gaudí per tot arreu. Això no està gens clar. També aporto dades sobre la pregunta que ens fem sobre el per què de la paralització de les obres de l'església de Gaudí, que no obeeix a una qüestió econòmica derivada de la incertesa creada per la Primera Guerra Mundial, perquè es van fer inversions molt fortes després d'haver paralitzat les obres de l'església i, per tant, aquest argument no és vàlid. Potser els Güells podrien explicar què va passar, però de moment no ho diuen. Es posa de relleu el valor de la colònia com a dispositiu de control social. La colònia Güell, que està a 15 quilòmetres del port de Barcelona, va continuar funcionant amb vapor, com ho feia el Vapor Vell de Sants, la seva fàbrica mare. Es va instal·lar en un territori, en un entorn agrícola, i va contractar un contingent de famílies procedents de la migració rural d'altres comarques de Catalunya, sense que això suposés la proclamada fusió de mentalitats entre obrers i pagesos de cara a una síntesi social favorable. En canvi, sí que sembla determinant una franja de treballadors
encarregats i persones notables de la colònia afins a la línia empresa pels Güells, els procedents de Sants, entre ells, i la influència d'un sector de la població, que era propietària de la casa on vivia, la qual cosa és bastant singular en el context de les colònies industrials. No es pot prescindir de la influència ideològica i política del catalanisme d'Eusebi Güell, Ferran Alsina i Manuel Folguera i el paper de l'Església, que no es tracta en la comunicació per manca d'espai. L'opuscle que l'empresa va editar el 1910 explicant el seu projecte de forma naturalment interessada s'ha de contrastar amb algunes realitats a les que no s'al·ludeix o bé que s'oculten. Utilització del treball infantil per sota de la permissiva reglamentació de l'època, analfabetisme estès en els primers 20 anys perquè a les escoles no hi podien anar tots els nens i les nenes, el fre de la sindicació, el control social i l'explotació pròpia dels temps. Al costat d'això, adaptació dels habitants de la colònia a un model de vida que els va ser, en general, més satisfactori que en altres llocs anàlegs. La visió magnificent que es té de la colònia Güell, amb el protagonisme de personalitats com Eusebi Güell i Antoni Gaudí, i el caràcter filantròpic, quan no utòpic, que alguns atribueixen als seus fundadors, hauria d'estar substituïda per la visió d'un projecte possibilista que avança veient els propis resultats en un període que abasta els 30 primers anys, amb el propòsit d'obtenir, a escala de laboratori, aquella pau social que no era possible obtenir a una escala més gran, una escala de país. Veiem ara unes fotos. La fàbrica del vapor vell de Sants, mare de la fàbrica de la colònia, don Eusebi, el fundador, i el seu director, Ferran Alsina, el teler Roda, inventat per Ferran Alsina, amb els tres plegadors, el de la peça de sota, el de la peça de sobre i el de la peça que lligava les dugues. La colònia es va construir al Baix Llobregat, a la vall baixa del riu, en una de les primeres terrasses al·luvials, en un entorn que aquí ja es veuen uns blocs que són de Sant Boi, però que encara es manté un cert context agrícola, però que si ens mirem aquesta fotografia des d'una altra perspectiva, ja es veu com Barcelona avança de manera imparable a través dels pobles del Baix Llobregat. La fàbrica, òbviament, va satisfer l'objectiu de fer créixer la producció de l'empresa. Mira, aquí fons de tot és la pedrera de la Sanson, que estàveu explicant vosaltres. Aquesta és la finca de la colònia en els seus orígens, la Vermella, la de Can Soler de la Torre. Això és el límit actual de la frontera amb Sant Boi. Això és Sant Boi i això és Santa Coloma de Cervelló. Ja veieu que la fàbrica va ocupar la part plana de baix i aquesta part més abrupta separava de la colònia i la colònia va quedar en una franja més estreta que es anava aprimant a mesura que s'apartava. Per tant, aquí el Berenguer, si és el projectista, va fer una bona feina. Al costat d'aquestes finques hi havia la finca de Can Julià de la Muntanya, una finca del Marquès de Barberà, que va vendre també un tros de terreny a l'Espinal. Totes aquestes finques van anar a parar a la colònia Güell, la qual cosa va permetre una ampliació. Això és la fàbrica i això és el nucli residencial, que vulgarment en diem la colònia. Allà sempre diem la colònia i la fàbrica. La colònia era el lloc que vivíem. Hi ha aquesta franja que està pintada de color verd, que no ens hem d'enganyar. Això era agrícola en els seus orígens. I aquesta pineda que hi ha aquí, al costat de l'escola nova, la van plantar els alumnes l'any 18, quan va començar l'escola. Aquí veiem el primer nucli, l'eix de la primera zona de creixement de la colònia, i quan es van comprar totes aquestes terres, va créixer el segon braç de la colònia. Aquesta era del marquès de Barberà, que és el propietari de la Torre Salvana del segle XI. I aquí hi ha la cripta de Gaudí. Aquí hi ha la fàbrica, i aquí veiem una zona verda que s'interfereix entre la fàbrica i la colònia, amb molt bon criteri,
però que això era l'hort de la Masia, com ho veieu aquí. Aquesta és la Masia de Can Soler de la Torre, que el Güell se la va arreglar com a residència particular per quan venia a visitar la colònia. Però això abans era 4 metres per sota del nivell actual, que és aquest, la foto de la dreta, i eren els horts, l'hort de la Masia. Les primeres cases tenien una factura més senzilla, però totes tenien, bueno, el jardinet, moltes d'elles, i algun detall que permetia veure aquí, que és xamfrà amb el balcó, aquí una cornisa que va baixant en cascada seguint el carrer. Després van seguir unes cases de més qualitat. Aquí ja hi veiem la mà dels arquitectes i mestres d'obres que van col·laborar amb Gaudí, concretament un dibuix de la casa del mestre i de l'escola al capdamunt del carrer Barrau, del Francesc Berenguer i Mestres. Això és la casa del mestre, amb tot el significat simbòlic que podia tenir en aquella època, i l'escola de Berenguer, que va arribar a construir el seu fill perquè Berenguer va morir abans. La casa de Cal... Això eren tres cases, es van llogar a pagesos que portaven les terres de la finca. Això era una casa d'un encarregat del despatx, això era d'en Rubió, Joan Rubió Bellver, un noiet que es va posar a treballar amb el Gaudí, que va a la carrera, i després va escriure un llibre que es diu Gaudí o la fortuna del gaudinisme. Joan Rubió, la fortuna del gaudinisme. És un home que va fer carrera al despatx del Gaudí. I això és la cooperativa de consum que van fer Berenguer i Rubió. El fill de Berenguer, que sí que va ser arquitecte perquè el seu pare era mestre d'obres, i el títol ni falta que li feia, va fer l'escola de nenes i la parròquia, la rectoria. Gaudí finalment volia fer aquest projecte, que era 4 metres més alt que la xemeneia de la fàbrica, per deixar clar qui manava, però que només va quedar amb la planta baixa, altrament anomenada cripta, amb les tres fotos, tal com les va deixar Gaudí. Aquí és quan es van fer una teulada per evitar les filtracions d'aigua, amb un conjunt d'actuacions i una escala fictícia, bueno, fictícia, una escala que no era gaudinista, i això és l'aspecte que ha arribat l'Església després de la darrera restauració. Des del punt de vista social, el treball infantil, això és a dintre la fàbrica, aquests nens no estaven fent una excursió escolar, aquesta és la meva mare, això és l'Ateneu, la plaça del poble amb el monument que és de l'any 35, això és el Teatre Fontova, que es va fundar en el moment de construcció de la colònia, i en canvi el cafè que hi ha al costat el va fer un hostaler de Sant Boi, comprant el terreny, construint l'edifici, i al cap de 10 anys Güell li va comprar i el va cedir i el va juntar amb el teatre per fer l'Ateneu Unió, que era la principal entitat del poble i que, per cert, té nom d'Ateneu, que també és significatiu aquest nom. Això és la biblioteca de la cooperativa de consum. Teníem totes les coses típiques de l'època, un cor de claver amb la barretina pintada a mà i el futbol club Güell, que també és molt antic, perquè aquesta gent són de la segona generació de treballadors de la colònia, concretament el porter és un oncle avi meu, per tant, us podeu situar a l'edat. Les monges, que tenien cura del parvulari, de la vetlla nocturna dels malalts i de l'escola de nenes. Una d'aquestes nenes és la meva mare. I aquí l'escola primitiva, que no és la que us he ensenyat abans més maca, sinó la primera, que era molt més continguda pels pocs nens que anaven a escola i que havien tots. I que és la primera escola catalana de Catalunya, perquè els Güells eren catalanistes i van fer escola catalana. I veieu amb l'ortografia pre-Pompeu Fabra de noies i nois, i amb portes separades com era de rigor. I res més, moltes gràcies.